Doncs bé, des d'aquí la meva felicitació pels pioners. Ser pioner sempre costa. Cardedeu ha estat pionera en el món televisiu, i no només pionera, sinó que ha resistit 30 anys amb una competència duríssima, però amb una televisió de proximitat, de servei, amb professionals que s'han format en aquesta televisió i que no se n'obliden, que estan arreu. És a dir, que jo m'he trobat gent des de la Sexta fins a Telecinco que han passat per aquí, que han nascut aquí, de manera que són una cantera, un planter de talent, i sobretot d'una estima no només per la televisió, sinó pel vostre territori. De manera que enhorabona, sincerament.